Un altre cop, vinc a trobar-me amb tu. M'agrada estar amb tu perquè m'ensenyes coses que m'ajuden a ser millor. Què m'ensenyaràs avui? Segur que és molt important. Vull escoltar bé el que em dius. Per això em poso tranquil i miro de fer silenci en el fons del meu cor. Trec del davant tot allò que em pugui distreure, sec bé i respiro profundament unes quantes vegades. Intento estar atent i obrir el meu cor per acollir el que em vols dir. Molta gent seguia Jesús pels camins. Jesús un dia es va quedar mirant la multitud i li va fer molta pena perquè es va adonar que estaven cansats, ferits, tristos. Va pensar que eren una mica com les ovelles que no cuida cap pastor. Va parlar llavors amb els seus amics i deia: com de necessari és que hi hagi molta gent disposada a cuidar dels altres. Tant de bo el Pare Déu toqui molts cors per fer-ho. Com els seus amics eren bones persones, ells ja estaven desitjant posar-se a cuidar de la gent. Llavors Jesús els va donar permís i els va explicar el que havien de fer per treballar contra les coses dolentes i per ajudar a sanar les ferides de les persones. Els primers amics de Jesús eren Simó, el qual van anomenar Pere, i el seu germà Andreu. Uns altres dos que també eren germans eren Jaume i Joan, i a més, Felip, Bartomeu, Tomàs, Mateu, el recaptador d'impostos i Tadeu. A més, hi havia un altre Simó, que era una mica bèstia perquè deia que calia lluitar amb la força contra els romans i també estava Judes. Jesús se'ls va donar una missió. Una missió és un encàrrec molt important. A aquests se'ls va dir que busquessin els jueus que estaven més ferits, més sols o que no entenguessin la bona notícia. I els va dir: cureu malalts, ressusciteu morts, netegeu leprosos i expulseu el mal de totes les vides, i feu gratis. Ells, com que veien que això era el que feia Jesús, se'n van anar a fer el mateix. Una missió. Jesús va encomanar als seus amics una missió, una tasca important. Era la missió d'estendre la bona notícia de l'amor del Déu Pare i alhora cuidar la gent. Pensant-ho bé, potser es tracta del mateix. Ajudant a la gent, els fem veure com Déu els estima. Ho havies pensat mai això? Quan Jesús mira la gent, s'adona de les coses que necessiten i li fan pena. Compara les persones amb les ovelles, sense pastors. Si no tenen pastors, les ovelles van desorientades o es perdran. O alguns animals els pot fer mal. Per això és important cuidar-les. I molt més important és cuidar a les persones. I Jesús necessita col·laboradors. Ha sentit l'Evangeli? Jesús demana al Pare Déu que toqui el cor de moltes persones perquè se sentin mogudes a ajudar a la gent. Potser tu estaries disposat? Acceptes la missió que et dona Jesús? Tens els ulls prou oberts i el cor prou sensible per adonar-te del que necessiten els que estan al teu voltant? Pensa què pots fer per cuidar els altres. Tot seguint Jesús vaig fent via. Tant se val si ensopego o tinc por. Ell m'ensenya cada dia, tot sent feble, ser més fort. Braç en braç, cor amb cor. Braç en braç, cor amb cor. Tot cantant Jesús fa senzilla la tonada que es confon amb tant soroll. Ell encanta si a la vida, si a la pau i si a l'amor. Braç en braç, cor amb cor. Braç en braç, cor amb cor. De la mà Jesús m'acompanya, no estalvia ni un moment al meu costat. Em demana confiança i esperança en els germans.
braç amb braç, cor amb cor, braç amb braç, cor amb cor. Braç amb braç, cor amb cor, braç amb braç, cor amb cor, braç amb braç, cor amb cor, braç amb braç, cor amb cor. Demana-li a Jesús de formar part del seu grup de col·laboradors de les seves persones a qui ha encarregat la missió. A tots els que necessitin la meva ajuda, Envia'm perquè els cuidi, Senyor. els tristos, els que es pensen que ningú els estima, Envia'm perquè els cuidi, Senyor. els pobres, els malalts, els febles, Envia'm perquè els cuidi, Senyor. perquè tothom vegi que Déu, Pare, els estima. Envia'm perquè els cuidi, Senyor. Jesús, tu crides molts perquè t'ajudin a cuidar les persones i vas triar uns companys no perquè fossin els més llestos o els més preparats. Ara també em crides a mi perquè vols que t'acompanyi. Ajuda'm a estar a punt, ajuda'm a ser valent, ajuda'm a ajudar. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.